És tan trist un poema dels amors impossibles que em negava a afrontar-lo. Desentendre-me'n era, a tots els nivells, una màxima efectista, però el dret al silenci no em servia de consol. El poema al·ludit meditava sobre grosses veritats, perquè en són, en efecte, impossibles, milions d'amors pròdics amb paràlisis o tan simples com un bany matutí. No en serà mai permès de comprendre-ho. Amors trets d'un mal pas a la vora de piscines sense gota d'aigua. Amors amb un nombre variat d'alegries contingudes. Amors tàcits entre mans incapaços de llegir-se els contractes que subscriuen. Amb els anys, transformem les històries personals que ens marcaren en munyons sense cotna. Res no viuen els amors quan es frustren, ni tan sols el raïm que s'escorre. El poema dels amors impossibles no portava mala sort, només feia un camí que matia tensions sexuals no resoltes. L'emperador